avui hem parlat bastant a la portada del diari Sport, protagonista Denis Suárez. Bueno, Denis Suárez, com havíem ja anticipat moltes vegades al llarg d'aquesta temporada, és el primer fitxatge del Barça, això ja se sap, però el que jo sí vull destacar com a confidencial és que l'aposta tant del Barça com del jugador és el 200%. Pot semblar un jugador que ve aquí a tapar, a ser un segona fila, no, és una aposta total i la demostració és que fins fa 15 dies el Barça va arribar a dir que no a 3 ofertes molt importants del Tottenham, del Nàpols i de l'Arsenal, que passaven perquè el Barça recuperés i pagant els 3.250.000 euros que tenia per recuperar el jugador del Villarreal, perquè el jugador no oblidem que era seu, i vendre'l per uns 12 milions d'euros. Un d'aquests 3 equips va arribar a 12 milions d'euros, el Barça ho podia haver negociat, agafar 9 milions segurs i posar-se una altra clàusula per repescar-lo d'aquí 2 anys per 15, per exemple, i no ho ha volgut fer. És un jugador que ve a tenir protagonisme. I bé, simplement, i el mateix jugador va donar ordres al seu representant que no escoltés ofertes. Però jo crec que aquí l'important és l'oferta que té el Barça. Això deixa en una posició delicada Arda Turan. Arda Turan és un jugador que en aquests moments té difícil un lloc l'any que ve, perquè Suárez juga pel mateix cantó. Y su actitud no le está ayudando mucho. Diguem que y a lo mejor tu també saps de què va això. Sí, lo que sí, hoy comentan, ya ha anunciado al Villarreal, le ha comunicado oficialmente la intención del Barcelona de hacer efectiva la cláusula, y es un jugador del gusto personal de Luis Enrique. ¿Es cierto que ha abandonado a su representante? Eso he oído, no lo tengo confirmado, pero bueno, parece que sí.